哇，落车。Ivan Drac. ¿Qué otra vez? ¿Qué otro le probó? ¿Ah? ¿No te deja pensar eso? No. Bien. Molt bé. Bona feina. Això està llest. Tothom a taula. Oi, Joan, com anem? Va bé. Què has canviat de mariners? Sí, tinc dos de nous. What? I qui són? Això és un pescador d'aquí, de Banya Bufarí. De Banya Bufar? De Banya Bufar. Que me'n recorda bé, de Banya Bufar. Sí. Molt bé. Joan, també. Miquel, també Joan. Joan, també. I això és en Miquel, el secretari de la cofradia. Ah, hòstia, arregles amb ulls. Arregles amb ulls, tot. Ah, punyetes. Si això està en bo com la lora te fa, sí, companyero. Està garantitzat. Tenen una pinta. Ara, el troc que t'agrada a tu. I a tu. Encara molt per era, per un cap. No, però ha de saber de vora jo. Qui vol sembla aquest bullit que m'haurà fet en Pep? Bona pinta. Ah, que té bona pinta. Sí, sí, sí. Ah, aquí no està la segona. Fa menjera. Això és per mà no i per jo, per vosaltres... Ah, mirarem. Tu pensaven que havien de menjar, eh? No, s'ha petat. Sí. El que l'ha pescat, ha menjat. El que l'ha pescat, sí. Va, eh? Ara m'hi faltaria. No, no. Bueno, senyores, aquí teniu el bolle de Terrafels. Això no ho tenim cada dia. Oh, diners. Molt bé, Pepa. Oh. Quina cosa. Va, sempre ha de posar unes gotetes de vinagre. I no te faràs feixuc, aquell oli, aquell atún feixuc, una goteta de vinagre i més jutge. I que allò li deia... No m'ho has fet? Posa-n'hi i veuràs com te sentiràs jutge. Podràs menjar tot el que voldràs, fins que te surti per sobre de peix. Jo m'agrada sempre trempar-me un poquet. Fem una cosa. M'ho menjaré així i després ho provaré amb vinagre. No sigui cosa que després... No, tu feu el que vulguis. Jo ho faré així com sempre ho he fet, perquè m'ha agradat molt. Hem fet un pot d'oli amb brouet d'aquest mateix peix. Oh, Déu meu! Això val la pena. Un brindis pels pescadors i pels cuiners. Vas a mirar quan brindes. No, així podies picar per un altre puesto, em cago en ben, Salut, secretari. Salut, patró. Què? Però és ben bo. Això vol tornar. Què vols per això? Està aquí el meu. Meles. Secretari, i tu has agafat la teada bona també, has agafat l'escapeta. El tenia aquí de vora, estava vinent. Vine una mossellada. Feia molt de temps que no menjava de res. Sí, no? Però... Què fa algú d'aquest pet bullit, o? Un pescador sempre li agrada el peix. Sí, eh? Sí. I quan ell sap menjar el peix. Estic passant molt de gust de menjar aquest pet bullit. La veritat és que sí. Gràcies. Tu ho sabies, que te sentiria tan bé. Bueno, ja... Amb aquest peix no podíem fallar mai, eh? Amb aquest peix. Hi ha garanties, hi ha garanties. Aquestes verduretes, eh? Garanties d'aquests senyors, eh? Lotets, anem a fer un brindis per tots els pescadors, tots, però, d'Esport d'Andratx, eh? I anem a fer un homenatge, també, brindarem per Rafels, que podíeu pescar molt de Rafels. I molt de l'oixeria. Salut. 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 Salut.